El Ministeri d'Indústria ha aturat la construcció del taram de gasoducte entre Martorell i Figueres, a l'alçada d'Ustelric, i ha paralitzat la connexió del gasoducte en França. Segons explica l'Associació per a la Defensa i Estudi de la Natura, en la seva nota de premsa, els transportistes i reguladors de gas francesos i espanyols no validaran la comercialitat del projecte Midcat i han apostat per la connexió interestatal pel Pirineu Basc, de fet, el juliol de 2010, l'ERGEG, grup consultiu independent de la Comissió Europea, en les àrees d'electricitat i gas, i integrada per organismes reguladors estatals, va concloure que la demanda dels comercialitzadors no era prou alta per validar el projecte. Des de la DENC es comenta que és una obra sobredimensionada si, com sembla, acaba sent solament pel subministrament local. A part, posa en evidència les presses amb les que es van engegar el projecte, també es vol posar èmfasi en el sentit d'apostar a llarg termini per fonts renovables de generació d'energia. La construcció del gasoducte és en mans de negàs i la canonada, que recordem, és de gairebé un metre d'amplada, té una servitud permanent de pas de 4 metres d'amplada i travessa la comarca per Caldes fins a Gualba, passant pel Rieral de Cardedeu al llarg de quasi bé dos quilòmetres.